nois i noies, avui a Matemàtiques, mireu el que tenim preparat. Anem a construir un cub i un prisma. Què deu ser això? Mireu, el cub us dona una pista. És com un dau quan juguem. I el prisma, té com forma de rectangle. És com un pot de llapis i de rotuladors, que sigui rectangular. Sí? Voleu que el muntem? Anem a veure. Mireu, primer de tot haurem de retallar, començarem pel cub i haurem de retallar totes aquestes formes, amb això també inclòs, sense tallar per aquí al mig, per aquí no es talla, només la silueta per fora de tot aquest full. Sí? Anem a retallar-ho. Mireu, ja estan tots retallats. Aquí tenim el del prisma retallat i el cub retallat. Anem a veure com ho muntarem. Mireu, per començar a muntar-ho haurem d'anar doblegant per totes les línies que hi hagi. Mireu. Molt bé, ara és moment de posar cola de barra, només on tenim pestanyetes com aquestes. Posem la cola i un cop posada la cola haurem de, veieu, unificar totes aquestes pestanyetes interiors i finalment tancar amb aquesta tapa d'aquí dins. Sí? Anem a posar cola. Quan hem enganxat totes les arestes, ja tenim el nostre cub. Veieu que té volum? Té les mateixes cares que un dau. Ho veieu? Sí? Costa una miqueta d'enganxar per aquí dalt, però si no, el podeu reforçar també amb celo. I això seria un cub, que ens trobem que té 1, 2, 3, 4, 5 i 6 cares diferents. Anem a veure el prisma. Mireu, un cop hem enganxat això, veieu, jo he posat una miqueta de celo perquè s'aguantés una mica millor. Veieu, hem dit que el cub és com un dau i té 6 cares. I el prisma, què creieu? També, mireu, té la base, que és com un quadrat, oi? És igual que un quadrat, però la part lateral és com un rectangle, veieu? Per tant, es diu prisma rectangular, sí? Perquè té forma de rectangle amb volum. Quantes cares té? Doncs mireu, 1, 2, 3, 4, 5 i 6. També té 6, igual que el cub. També perquè sigui una miqueta més divertit i no siguin tots de color blanc, podeu fer les plantilles amb fulls de colors o també després vosaltres
dibuixar-ho, però sobretot abans de dibuixar i fer dibuixos al prisma i al cub, abans de retallar-los ho heu de dibuixar. Heu de dibuixar-ho abans de retallar i abans de muntar-ho, sí? Perquè si no, el dibuixar aquí és una miqueta complicat i podem fer un forat al paper. Aviam els vostres cubs i els vostres prismes. Segur que queden xulíssims. Endavant!